Des del primer videojoc, que simulava un partit de tennis amb una pilota i dos simples pals a moda de raquetes, fins a la realitat virtual aplicada al joc, han passat escassos 40 anys. Però amb aquest temps la tecnologia ha evolucionat tant que també ha canviat molt la manera de consumir els videojocs. Jo crec que el videojoc ha evolucionat una mica, encara necessitem molta més estona per fer una partideta d'un joc d'ara, mentre que abans era tiraves una moneda, estaves una estoneta i ja està. I s'ha passat a jugar a casa sense veure la cara de l'altra persona que està a l'altra punta del món i que està jugant amb ell però que no el coneixes. Hi ha molta gent que no vol jugar als videojocs nous perquè no els hi agraden. Pels nostàlgics, però, també hi ha bones notícies, i és que molts dels jocs d'abans s'estan reeditant amb consoles actuals. Ahora casi todas las marcas están sacando como la reestilización de las consolas antiguas. La Mini PS, Mini PlayStation, la Sony, bueno, una sèrie de consoles que estan reeditando ahora y que están teniendo bastante éxito en el mercado. Més enllà de la zona retro, Mr. Game també té un espai per a les consoles d'última generació, com la Xbox One, la PS4 o la Nintendo Switch. Té simuladors de conducció, esports virtuals, videojocs de ball, zona de jocs per a PC o jocs de realitat virtual. Però la gran novetat i un dels grans atractius de la fira és el Red Dead Redemption 2, un videojoc que tan sols fa dues setmanes que ha sortit al mercat. El primer que t'impacta molt, crec jo, són els grans gràfics que té, per mi són increïbles. Jo que vull estudiar sobre això, crec que ha sigut increïble el que ha fet Rockstar, i la jugabilitat de moment és bastant gran, o sigui, t'adon per fer molta, molta cosa. És un joc que a mi m'agrada perquè té com una mitjana entre una miqueta de moda lliure, que pots fer, pots anar on tu vulguis, i una miqueta d'història, anar fent missions. Mr. Game, doncs, és un punt de trobada per a curiosos, aficionats i professionals del videojoc que en gran mesura ha sabut satisfer les expectatives dels visitants.